Creixem i aprenem amb el no per bandera, amb el que no hem de fer o no podem fer, amb totes aquestes lleis, normes i pautes anunciades en negatiu. I sí, creixem i aprenem i carreguem la motxilla i caminem per aquest món. Però, i si canviem de perspectiva? I si parlem del que sí que hem de fer? Del que sí que podem aconseguir? I si decidim una mica menys que no? I una miqueta més que sí? Que sí! Que som germans i germanes. Que caminant podem trobar llocs que no podíem ni imaginar. Que ho podem fer d'una altra manera, si ho fem plegats. Si som capaços de posar per davant el que és important. L'amistat. Que sí, que pots jugar. Que si és lluny i no arribes, potser hi podem arribar junts. Que sí, que et perdis. No hi fa res. Que et trobaràs i ens tornarem a veure en alguna part del camí. I quan ho hagis viscut, et voldré preguntar, creus que ho podem canviar?